En total hi ha una suma de 21 equips, 4 equips més que la temporada passada que estaran formats pels més menuts. El club, doncs, està constituït per uns 400 esportistes, a més de tècnics, monitors i ajudants. També hi ha hagut canvis en la junta directiva, on després de fer eleccions el mes de maig, enguany compta amb 4 membres nous. De alguna manera lo que se busca es y se desea es que tinguin sort todos los equipos, que quedin lo millor classificat durant la temporada i que, bueno, los chavales joves, los més joves, facin amistades, amics i, bueno, se formen com a persones de cara al futur. Després de la presentació dels equips no van faltar les paraules de Jordi Abad, regidor d'Esports, Calamanda Vila, alcaldessa de Cardedeu, Julián López, president del club, Carlos Gutiérrez, primer entrenador del primer equip, i Àlex Domínguez, un jugador del Benjamí. Amb les graderies plenes de familiars i amics dels jugadors, van poder gaudir d'un partit dels prebenjamins i després cap a dinar.